Ara sí. Veus? Ara sí. Ara sí. Bueno, doncs vinga. Ara seguim el David. Ara farem una gravació del Rider David. Per un corriolet, que diu que és molt ben parit. Vale? Tancadet, Tancadet. Bueno, doncs nada. Intentarem no... Tu vés avisant si hi ha una cosa una mica forta i L'Armini és el capo de l'expedició. l'altre BC El capo de l'expedició ens dona els últims detalls de la baixada. Venen uns professionals de la bici. allà. Hombre, no, pero hay más vale. Hola, bon dia. Hola. Vale, som-hi. Com diu el David, és tancadet, sí. Sí que veig, sí, de tancadet. Això ho podem anar gravant, perquè primer l'hem de seguir per gravar-lo. El mamón. Bé, David, bé. Bé. I trossets mal parits, Sí, hi ha ossadetes. Espera per aquí. Sí, a dalt.